Pedra seca al Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre, patrimoni i paisatge. Aquest és el títol de l'exposició que es pot veure a la Sala Infant Pere de l'Hospitalet de l'Infant fins al pròxim 27 de maig. Es tracta d'una exposició itinerant de la Diputació de Tarragona que recorre, a través d'imatges, la tècnica constructiva de la pedra seca que ha donat lloc a nombroses edificacions rurals i agrícoles a la província. El seu objectiu és difondre el ric patrimoni de les construccions de pedra seca de la demarcació, a més de donar a conèixer l'ahir i l'avui d'unes construccions en què no només destaquen els valors estètics, sinó també els valors culturals relacionats amb l'ús d'eines i de tècniques singulars basades en el coneixement empíric del territori. En les construccions de pedra seca no s'utilitza cap altre material que la pedra, aprofitant les seves característiques intrínseques i mecàniques i jugant magistralment a l'hora de col·locar-les per aconseguir l'estabilitat i la rigidesa necessàries, donant lloc a una infinitat de formes diferents. Les comarques de Tarragona són especialment riques en aquest tipus de patrimoni. A la gran quantitat de construccions s'ha d'afegir la gran varietat tant en els aspectes funcionals com estructurals i formals. Aquestes construccions, en molts casos modestes, però d'ampliadíssima implantació i en tots els casos anònimes, s'han revaloritzat com a patrimoni fortament identitari, indissolubles del món rural en general i del món agrícola i ramader en particular. L'hora de visita d'aquesta mostra és de les 5 de la tarda a les 8 del vespre. Molt bé.